Bonjour. Bonjour. M'has fet parlar dels burgesos de Calais. Oui. Michel Bernard. Jo no n'havia llegit res i aquest senyor es dedica a novel·lar moments de la cultura. Sí, moments... Sí, ho En diu català ha així, no? sortit un Manet o un Monet, no me'n recordo. Figures històriques, diu, personatges històrics. Una mica com un Zweig, Hatria, però... Sí, escriu molt bé, molt florit, cosa que aquí ja no es fa, els francesos encara ho fan, i en aquest cas ens explica la història de la famosa escultura, grup escultòric Grup escultòric, sí. de Rodin. De Rodin. I per què et va cridar l'atenció a tu? Bueno, primer perquè jo havia estat a Calais fa un temps, Sí. no gaire, i aquelles coses que llegeixo i dic, i no vaig veure-ho? O sigui, vaig estar a Calais i no vaig veure això tan important, i és que ho tenen a un lloc que hi has de passar. És a dir, Ja tu pots anar a has Calais i estar a la platja o estar al centre històric, i aquí explica el per què està allà, té un sentit, i llavors... Està a l'Eixample de Calais. Sí, allò, el pas seria el pas de l'Eixample, aquí estaria enmig de plaça Catalunya per dir-te alguna cosa, però aquí... Bueno, da igual, la cosa és... I vaig començar a llegir-lo, i clar, em va atrapar la figura del personatge d'aquest alcalde. Aquest alcalde... Oh, és que el truc és aquest. Parla poc de... Sí, no parla poc de... El protagonista és l'alcalde. L'alcalde. I la família de l'alcalde, que no ho explicarem. No, és aquest personatge que és un petit burgès de províncies. No, Calais és una ciutat important. Bueno, no tant, No tant, però el 1890 era... Era el port. Era el port i una ciutat industrial. Clar, no és París. I creix. A França no... I és un moment en què aquest poble creix, és un creixement, com el que a vegades passa aquí ara, no? Que dius, de cop arriba molta gent a treballar i creen un barri nou. I és aquest punt que diuen, hem de reivindicar... Llavors, aquest alcalde diu, jo vull reivindicar la historicitat de Calais i hem de fer una estàtua d'aquests senyors, aquests 5 burgesos, que van salvar la ciutat davant del rei anglès. I llavors busca un artista i va a parar Rodin. No explica per què el rei anglès té Calais. I és que com que els normands envaeixen Anglaterra i s'apoderen d'Anglaterra, i a més un rei es casa amb Leonor d'Aquitània, tot el nord de França era seu. Bueno, ho lluiten, Sí, perquè els francesos estan 200 anys brallant-se, però van ser reis de tot el nord de França. I reivindicar el tron sencer de França perquè per herències d'aquestes familiars i el nebot de no sé qui, el fill de no sé quantos, i a França es mor el rei sense fills, doncs tothom és hereu, i llavors els francesos defensen el seu... Llavors, Calais es rendeix al 1300 i poc. Sí. I 5 burgesos surten allà i diuen, bueno, després de tant d'assedi, el rei diu, o em doneu 5 persones aquí importants o us mato a tots. I hi ha 5 francesos burgesos que, entre cometes, se sacrifiquen, i la història diu que la reina anglesa es compadeix d'ells i els perdona. És que no és anglesa. És francesa. No, és que França no existia. França, ara tenim una idea de França a l'hexagon. No, era al centre, al voltant de París. I ella era una, ja no me'n recordo, crec que és més a l'est, però diguéssim parlava francès, però és que tot això era Calais i Dover són... Per tant, aquí estem parlant de que Michel Bernard explica la història de l'alcalde, la història de Rodin en menor mesura, però fan unes pinzellades molt interessants del seu taller, de com era aquest personatge, de com creix, i per això aquesta escultura la té com a segona cosa perquè té altres feines que li donen més, perquè és complicada, perquè és molt innovadora, i alhora t'explica la història d'aquests burgesos, de qui és cada un, de per què és important. I al final, amb aquestes 150 pàgines... És una novel·la històrica, complicadíssima, i jo l'he trobat molt ben construïda i molt bé. I a més, suposo que la traducció d'en Ferran Ràfols és bona, i al final hi ha uns petits apunts que són les cartes originals, que són unes poques, a mostra de què es van escriure entre l'alcalde i Rodin per arribar a aquest punt. Fan 12 anys per fer el control escultòric. Primer, són 6 escultures enormes, en bronzo. Hi ha uns problemes burocràtics, polítics, hi ha de tot aquí, Que si no podeu anar a Calais, les podeu trobar a molts llocs del món, perquè la llei francesa permet fer 11 còpies i acceptar-les com originals, doncs hi ha la de Calais i 11 més a tot el món. Hi ha a Nova York, estan a Londres, estan repartides per tot arreu,
Vull dir que si no podeu anar a Calais, perquè Calais ara t'agafa a un desviu d'això, doncs els podeu trobar. Jo li tiro encara una cosa, que és que comença a parlar de potser l'escultura més famosa, que és brutal, de Rodin i més moderna de Rodin, que és el retrat de Balzac, que va publicar unes polèmiques terribles i que jo trobo una meravella, i aquí en comença a parlar, però no s'hi extén, perquè els protagonistes són els burgesos. Són els burgesos. Però Balzac està per aquí al darrere. I on està Balzac? Està al mig del carrer, a París. Anirem. Ja t'ho portaré. És preciosa, és increïble. Una escultura que sembla increïble que estigués feta el 1800, no sé, 90, 80, no me'n recordo. Cosa brutal. Rodin, els burgesos de Calais, Michel Bernard, com es diu això? La intrusa de l'Abreu.